Litotúria patrocina l'oratge. Hem hagut d'esperar pràcticament a l'Equador del mes de maig perquè es manifesti la primavera. Fins ara havíem passat de l'hivern a l'estiu pràcticament sense trànsit. Teníem dies, mesos, en els que la calor està molt per damunt dels valors que tocava. Apenes ha plogut. I en els últims dies sembla que ha canviat una miqueta la tendència. Esperem que es mantingui així i que arribi a manifestar-se de nou l'estiu i ja sequera que normalment l'acompanya. Perquè en els últims tres dies hem tingut precipitacions. Ha plogut de forma molt irregular. En algunes zones, amb forta intensitat. En altres, apenes algun litre s'ha escapat. I en els altres, les pluges no han sigut massa importants, però sí que han tingut una miqueta més d'entitat. Destacar algun rogle. Les zones més interiors del sud de Castelló, precipitacions entre els 10 i els 12 litres. També en les zones del prelitoral al voltant de la ciutat de València, pluges a la zona d'Albal, de Catarroja, de Torrent, de 10-12 litres per metre quadrat. També afectaven les precipitacions les zones més interiors de València, destacant aquests 13 litres per metre quadrat de Casas de Moya a la plana Nútil Requena, això sí, malauradament destacar que van vindre acompanyats de pedra. Pluges intenses, torrencials fins i tot, les registrades en punts de la Safor també, amb molta desigualtat entre unes zones i altres, mentre que a la població d'Oliva en apenes una hora queien més de 60 litres per metre quadrat, en altres observatoris apenes passaven de 5, de 6 litres, i per exemple a Piles també queien vora 25 litres per metre quadrat. On més ha plogut? En zones del sud de la Comunitat Valenciana, en les zones més centrals d'Alacant, pluges que fins i tot s'han apropat als 46 litres per metre quadrat i també en punts del Baix Segura. Al seu voltant, pluges de 10, 12, fins a 20, 25 litres per metre quadrat. Per tant, hi ha hagut qui ha quedat més o menys content amb aquestes precipitacions. A la major part de la Comunitat Valenciana ens hem quedat amb ganes de pluja. I pot ser a partir de mitjana setmana, ja a la segona part de la setmana, tornem a tindre precipitacions, però de nou concentrades a la meitat sud del territori. Ara ho comentem en les previsions. En primer lloc, agrair, com no, la seva aportació, la seva participació en forma de vídeos, de fotografies, de dades, de registres. Hem rebut moltes imatges al llarg del cap de setmana, d'aixes precipitacions, de la pedra que afectava, que queia a les zones més interiors de València. Sempre l'agricultura la quix pitjor parada. Aquestes imatges de Paco Monteagudo, de Casas de Moya, pedania de Venta del Moro a la plana d'Utiel Requena, on la pedra deixava tot ben blanc, fins i tot semblava que havia nevat. Una pedra que en algun cultiu pot ser beneficiós o no ha fet mal, com és el cas de l'ametlers, però la vinya sembla que sí que ha quedat molt tocada. A fredes també precipitacions en punts de la comarca d'Esports, de la tinença de Benifassà, però no han passat molt més enllà dels 10 litres per metre quadrat allà on més ha plogut. Imatges d'Alcoi, on també les pluges han quedat al voltant, o fins i tot per davall dels 10 litres. Pluges intenses, dissabte, a moments eixia el sol, després es tancava i fins i tot tenien precipitacions en forma de tempesta. I ahir el dia ja començava a espavilar-se, creixien alguns núvols, però ja les precipitacions obviaven aquesta població de la muntanya del nord d'Alacant. I el mateix podem dir a Dénia. Dissabte, un dia gris, plujós, fins i tot es veien entrar eixes nuvolades des de les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, descarregar sobre les zones de més al nord, i fins i tot també deixaven pluges al voltant des 10-12 litres en punts de la Marina Alta. Però ahir diumenge el dia va ser prou més tranquil, estable i assolellat. I destaquen també aixes precipitacions del Baix Segura. Pot ser una de les zones on més fa falta que ploga de tota la Comunitat Valenciana, en eixe arcus que es passejava des de l'interior i arribava a la costa. En les zones del centre interior del Baix Segura, pluges entre els 25 i els 40 litres per metre quadrat. En canvi, en punts de la costa no han passat dels 10 litres. I en les últimes hores, situació meteorològica de nou marcada per l'estabilitat. Avui l'ambient és fresquet, només hem de tindre en compte el vent, que bufa i bufarà de mestral durant tot el dia d'avui i bona part de demà. De fet, tenim un avís groc d'AEMET per aquestes fortes ratxes de vent que poden acostar-se a 70 als 80 km per hora.
ho faran de forma continuada durant tota la jornada d'avui i potser també demà fins a migdia, primera hora de la vesprada. I com veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, situació d'estabilitat, apenas alguns núvols al nord de la península, a la resta, sol, oratge estable, i així a la Comunitat Valenciana destacar aixòs núvols que acompanyen el vent de mestral, que bufa, es deixa sentir al nord de la comunitat, i núvols mitjans i alts que esta vesprada, vegem, és que entren des del nord de la península, que s'hi seran també vore a les zones de més al nord interior de la comunitat. Però en conjunt, avui, un dia marcat per l'estabilitat, per temperatures que no han patit canvis esta nit. Les temperatures a la costa, per exemple, a les capitals, les mínimes han quedat en 14 graus. Les més altes, al voltant de 16 graus, de Cullera, de Gandia, de Dénia, més cap al sud de Santa Pola, la més alta és de 7 graus de Benidorm. A les comarques més centrals, temperatures de 10-12 graus, trobem a Alzira, a Segorbe, a l'Alcora, a Onda, a Vilafamés, i les més fresquetes al voltant de 5, 6, 7, 8 graus en les zones més interiors, tant de Castelló, de València com d'Alacant. Un dia que ja s'alçava amb sol. Imatges del Mareny de Barraquetes, a la Ribera Baixa, a més, a penes alguns nuvolets decoratius al cel, un dia que començava amb 15 graus de mínima i segurament la màxima tocarà o sobrepassarà els 25 graus, perquè avui les temperatures tenen tendència a pujar. I aquestes imatges d'Alcoi, on la nit ha sigut fresqueta, la mínima ha baixat fins als 8 graus, però les temperatures també més altes que les del cap de setmana a les hores centrals de la jornada, una jornada que apenes es veurà algun núvol al cel, un dia clar, un dia nítid, tot i que les precipitacions dels últims 3 dies a la capital d'Alcoià no han sigut massa importants. Avui, algunes pinzellades de núvols mitjancials al nord i per l'interior, on bufarà el vent de mestral durant tota la jornada. Aquesta vesprada es mantindrà bufant el mestral fort al nord i bufarà més fluix al centre i cap al sud, amb temperatures màximes que avui tendiran a pujar. Temperatures màximes que apenes quedaran per davall dels 20 graus a les zones de més al nord, on el vent de mestral a més serà ben fresquet, mentre que a la resta de la comunitat, temperatures de 24-25 graus a les zones més litorals i fins i tot tocaran els 26-27 graus a les comarques més centrals. Demà de maig, continua el vent de mestral afectant el nord o nord-est de la península ibèrica. Entre l'anticicló, que està situat a l'Atlàntic, les baixes pressions situades a la zona central del Mediterrani, entre els dos, flux de vents de mestral. I veiem aquest centre de baixes pressions relatius que comença a situar-se a la zona del sud de la península i ahir acabar configurant-se una borrasca, enviant-nos vents de llevant, que a partir de dimecres, a última hora de dimecres, portarà vents de llevant o de gregal, acumularà núvols i començarà a deixar precipitacions a la costa, però preferentment a la meitat sud del territori. I les temperatures, de moment, sense massa canvis o amb tendència a pujar. Veiem com l'isoterma de 5 graus es troba al nord de la península i l'isoterma de 10 graus afecta tot el centre de la península, el sud i l'est peninsular. Per tant, temperatures mantindran els valors, per exemple, que hem tingut avui o que tindrem avui, que pujaran respecte als valors de cada setmana, però sense apretar massa la calor. Demà un dia, encara vents de mestral al nord, es mantindrà fins a migdia primera de la vesprada, i avís meteorològic per fortes ràfegues de vent. Anirà perdent força al llarg de la vesprada i fins i tot en punts de la costa, especialment de la meitat sud de la comunitat, entrarà el vent d'origen marítim. I les temperatures sense canvis a la costa i en tendència a pujar, especialment a les zones més interiors de la comunitat. Però tenim la vista centrada en el que passarà a partir de dimecres. Dimecres és un dia amb alternança de núvols i clars, un dia podrà ser una miqueta més variable. I en temperatures ja amb tendència a baixar quan es manifesten, es consoliden i siguin més persistents els vents d'origen marítim. A última hora de dimecres hi ha precipitacions a les zones més costaneres i la meitat sud de la comunitat, sobretot al sud de València i a Alacant. I sembla que dijous i divendres tindrà continuïtat aquesta situació meteorològica de vents de gregal, de llevant, que deixaran la mar alterada, sobretot a la zona marítima de la meitat sud del territori, i a més precipitacions, que en principi potser no siguin massa importants, però seran benvingudes i fins i tot podran ser moderades, en les zones, sobretot de la meitat sud de la comunitat, afectant la zona del centre-sud de València i sobretot les comarques d'Alacant.